aplaudiment que també s'ho mereix. Vale, pues esta caballeria ha fet un temps de 1 minut 10 segons. Esta caballeria queda descalificada. Tindran concurs de tir i arrossegament, Ciutat de Cullera, i que esta organització està molt agraït en el senyor Mira, allá, me cago en la cara, hostia. ¡Riaca! ¡Riaca! Allá, vale, que se arrere avant, tira José, allá, me cago en la cara, hostia. Allá, la madre que t'ha parit, sonràs, que sonraeres. I per què no la traus tu? Perquè jo m'ho fer vell. Vale, pues esta caballeria ha fet un temps de 2 minuts. Este es un peluso. A Talleres Tursa, al restaurant El Hertac, restaurant El Refugio, a Excavacions Ribera Baixa, Excavacions Vicente Mollà Bodir,